elegancia cada acte, el seu respecte per la festa. Elles són les 12 dones que m'han acompanyat i han fet que aquest any fora molt més màgic. Dones que han representat amb molt d'orgull la nostra festa en cada acte i dones a les que el dec molt, a elles i a les seues famílies. Soc una afortunada per poder dir que 12 famílies s'han unit a la mia i les 13 ens han acompanyat allà on hem anat, disfrutant dels bons moments i suportant els no tan bons, però sempre el millor del somriure per a totes nosaltres. Lourdes, Anna, Marlene, Empar, Sara, Alejandra, Amparo, Maria, Laura, Marta, Paula i Marta. Mai podré agrair-vos de veritat el que ha significat el tindre-vos prou.